Catalunya està trista, vestida de d'or. Sabeu que n'és la causa? La mort d'un rossinyol, aquell que amb ses cantades abrandà els nostres cors, amb ses dolces paraules d'ardents i ferms amors. Teixim-ne un himne triomfal al gran poeta immortal. Germans de Catalunya, portem turmells de flors, el bon amic del poble, que d'art en feu tresors. La seva noble història tothom recordarà. Cantem cançons de glòria al nostre Guimerà. A l'amor i a la pàtria sa vida consagrar, heroi sublim un altre, Déu sap si es trobarà. Manelic també plora, el mestre tan volgut.